I Víctor, que el tema de Gerard Piqué, et fregues les mans sempre, perquè sempre. Sembla que dos dies abans t'havia preparat els mesetazos sí. especials. És que no? sempre li donen carnassa. Bueno, és que ho té molt fàcil. La veritat és que sí, és molt fàcil. Yeah. I tu parlaves abans de dir, segurament el Lozano em posarà alguna enquesta que deixarà que algú se'n vagi... Doncs una super mega enquesta per la culata d'Estudio Estadio, perquè fins i tot milloren els resultats de la porteria, els d'Estudio Estadio. Preguntaven, això és d'ahir mateix, vull dir, no és d'ahir mateix, preguntaven... Calentet, ¿Qué os parecen las acusaciones de Gerard Piqué al Real Madrid? Atención al resultado. 81% certes, 11% falses i 8% inoportunes. És a dir, les inoportunes no diuen que no són certes, simplement que no tocaven aquest moment. Però el 81% dels espectadors d'Estudio Estadio, programa a nivell nacional, programa madridista, programa antibarcelonista en molts casos demostrat, diuen que les declaracions de Gerard Piqué són certes. No puc anar al segon mesetazo sense ja dir-li váyase, señor Cifuentes. Váyase. Que estuviste pasando todo, a todos los culés, decir, claro, por claro, favor, claro. sobre todo no parar de hombre. Tota la nit fent clica, Víctor. El 80 i pico, vamos, si no sois tu vosotros, escolta, no es nadie. Que només es pot votar una vegada per tuitero. Què passa? M'he obert 50 perfils per votar. No, nosaltres creiem el ladrón que todos son de su condició. Arran del cas Piqué, ens centrem en una piulada amb un tuit dels amics de Bajar al Pasto. Això sí que és fri, és com es diu? Fake, no friki, friki, però també té un punt de friquisme, sí, no? Sí, sí, sí. No? Però bueno, que és un fake, però ho trobo molt divertit, no? Mireu, si llega un bromista al palco del Bernabéu i grita "Policia!" se produce una estampida. Allò com els... Agua, agua, hòstia! Com el Torrente, no? Dispersió, chavales, dispersió. No, que això de l'agua no és real, que se sàpiga. Perquè mai he vist a ningú dient agua i que tothom recull. Això és, no? És un mite. Ho provaré a la Rambla, que ara prova, està plena. No existeix, ho aquesta. Ho provaré, eh? Però sí que és veritat, eh? Això ho dius al Bernabéu, aquello de policia i estampida. Ríete tu de l'estampida que se cargó al gran Mufasa, jo me preocuparia més de vuestro palco que del nuestro, eh? De la estampida que acabó con la vida, uno de los momentos más duros de mi carrera, con la vida de Mufasa, el Rey León. Ríete de aquella estampida. Aplícatelo a tu palco. Tenim un Zasca, no? Sí, tenim un Zasca, un Zasca del segle, i no el fem nosaltres, en aquest cas, el que li va donar Antoine Griezmann als amics del diari Marca per no saber escriure bé el seu nom. Això és real, vull dir, no hem retocat res. És absolutament cert, no calen paraules, només llegir els tuits. Aquí veiem el tuit de Griezmann. Amigos de Marca, ya llevo bastante tiempo en España para que escribáis bien mi nombre. ¿O solo lo escribís bien para hablar de mi traspaso? Això li escriu Griezmann al Marca, que escrivia Griezmann malament, és a dir, només li posava una N i només li posava una Z, lamentable que uns diari, que és el diari de totes les aficiones, no sàpiga ni tan sols el nom, i que havia de ser el mateix protagonista qui li digui. Els que no coneixen la vergonya, ho hem dit moltes vegades en aquest escenari, i ho continuen demostrant, són els del diari AS, perquè bé, l'enveja que hi ha al madridisme de la Masia és patent dels últims anys, és una enveja i un complex d'inferioritat brutal, no? Però clar, arriba un moment en què com no el pots superar, has de cometre bajanades com aquesta. Parlen de les recents convocatòries, de les últimes convocatòries de la selecció espanyola, i diuen que la fàbrica, que no fabrica nada, guanya a la Masia. Però és que el millor de tot és que per poder aconseguir aquesta victòria compten a Sergio Ramos, a Marco Asensio i a Isco com a cantarans. Bueno, con dos cojones, perdó per la pressió, però que s'ha de dir així. Aquí veieu, la fàbrica domina a la Masia. Veiem que ha destacat, posen a Sergio Ramos, a Marco Asensio i a Isco. Analitzant les últimes listes de les 4 categories absolutes, sub-21, sub-19 i sub-17, la fàbrica supera a la Masia, 16 internacionales blancos frente a 14 azulgrana. I Ramos i Asensio e Isco, o Isco, perquè estem en català, apareixen a la llista, els compten com a cantarans. Bueno, com le decía eso, Busquets, sí, sí. ¿Te'n recordes el que li va dir Busquets a Marcelo? Mucho morro, bueno, esto, mucho morro. En esto sí que va dir mucho morro. Li va dir mucho morro, està clar. Es veia claríssimament a les imatges. Bueno, que digo que esto se hemos copiado un poco porque Pedro siempre ha sido canterano vuestro. Es que era canterano, no jugó en el Barça. Con 18 años, o sea, canterano. Sí, sí, sí. Un mite de la porteria. Bueno, vinga, va, que t'he portat un regalet. T'he portat un regalet del nostre ídol, del nostre déu
enviat especial a la caverna mesetària, Cristóbal Soria, moment històric a la televisió, Cristóbal Soria al Chirincirco, li entrega un mesimoal, un mesimoal a Eduardo Indaladen per curar la seva mesitis. Salit i disfrutat. Con lo de Messi tiene usted una especial obsesión. Y yo, como me preocupo por usted, le he consultado a un amigo mío que tengo médico en Sevilla y le he dicho... Espero que no sea tan falso. ¿Qué le puedo dar yo a este hombre? Espero que no sea... Y me ha mandado, me ha recetado para usted una medicina. Me ha recetado para usted... Eso es lo que hace Ojeda. Estos son supositorios para que usted se los ponga, señor Inda. Vía rectal, muy importante. Por favor, vía rectal. Soria. Vale, no, Soria no, es que es importante. Los tiene, pero ¿los hay de verdad? No, ¿cómo que de verdad? Que se lo voy a sacar yo. Porque es que mi amigo el médico me ha dicho que en condiciones normales es uno al día, pero que él se tiene que poner uno cada 8 horas. Entonces, le voy a dar usted uno. Ya está, Soria. No, ¿cómo que ya está? Es que usted se lo tiene que poner. Ya está. Toma usted un supositorio, señor Inda, para la obsesión que usted tiene con el mejor jugador del mundo. Mesimoal, por favor, póngaselo usted cada 8 horas. Le va a venir bien, por favor, señorita. Yo como el que va a narrar al gol de Maradona a México 86. Yo me levanto y me voy después de esto. Eso es la cara d'Inda. Jo cada setmana fan gangs amb Atrezzo, perquè van fer aquell de la samarreta, l'Inda va fer aquell de la samarreta, després el... De les poses. Jo si fuera sevillista me sentiría avergonzado de que una persona que se dice sevillista sea más defensor del Barça, que creemos más que es del Barça que del Sevilla, ¿no? Pero bueno, este es el personaje. Com duele, que sigui en públic. Vinga, va, perquè així, ja que estem amb el Chirincirco, anem amb exclusives del Chiring, grandes exclusives, 17 de marzo, estem parlant de fa 4 dies, donaven aquesta exclusiva. James se queda en el Madrid, dicen. A mi me dicen que James se queda en el Real Madrid. Bueno, pot ser, cadascú veu les seves fonts i tal, tal. Però és que només 11 dies després, mateix programa, mateix presentador, mateixa americana, mateixa corbata. Calçotets no ho sé, però no es veu. La misma hora. Aquesta era l'exclusiva. No acaba de ser del tot coherent, Zidane quiere que James se vaya del Real Madrid el 30 de juny. Però, coño, si hace 11 días me estabas dient que es quedava en exclusiva segur al Madrid. En 11 días ja s'ha decidit tot. Hombre, en una semana cambia todo. Cambia todo de una manera abismal. Esto es una vergüenza, váyanse los dos. No sé quiénes son ya, váyanse. Yo también me tengo que ir. Sí, perquè l'has defensat a una cosa. Per cert, Víctor, que els espectadors de la porteria podeu participar amb aquests mesetazos. Ho podeu fer enviant mesetazos al nostre número de WhatsApp. Si voleu participar amb els mesetazos de Víctor Lozano, el nostre número de WhatsApp 610-176-700 i podreu aparèixer, com per exemple un dels vídeos que podria aparèixer és aquest de Cristiano Ronaldo després que el nom de l'aeroport de Madeira porti el propi nom de Cristiano Ronaldo, així ho celebrava des de dintre de l'avió el mateix portuguès. Mireu, mireu. Estimados pasajeros, bon dia. En breves minutos vamos a despegar del aeropuerto Cristiano Ronaldo de Madeira. Tardaremos 2 horas a Madrid. Doncs ja ho veieu, celebració de Cristiano. I saluda en català, això s'ha de valorar, diu bon dia al pilot, no?